Esta mostra va ser el preàmbul del segon Festival Internacional Dona i Cinema, codirigit per Giovanna Ribes i Jackie Pfeiffer, i que està enmarcat en la 7a edició Octubre Dones, que organitza l'Associació Valenciana Dones en Art. En esta primera part del programa volem fer turisme de cine des de les diferents seus on es projecten les pel·lícules que formen part de la programació d'este festival. La SGAE, el Museu de Belles Arts de València i el Club Diario Levante. I ho fem amb la companyia de les codirectores Giovanna Ribes i Jackie Pfeiffer, que estan així amb nosaltres, a les dos. Molt bona vesprada, molt bona nit. Giovanna, Hola, Jackie. ¿qué tal? Hola, buenas noches. Gràcies per estar així. I bueno, també està amb nosaltres l'encarregat de premsa del festival, David Casas, que també el saludem. David. Bona vesprada. Bona vesprada. Doncs així tens a les teues convidades, perquè avui sí que són teues. Sí, meues totalment. Endavant. M'agradaria començar preguntant-vos pel naixement del festival. Com naix un festival com el Dona i Cinema, que tracta de fer visible el treball de les dones creadores de tot el món? Pues mira, de vegades són circumstàncies determinades, no? En este cas teníem aquesta idea des de fa molt de temps de voler donar visibilitat a les dones directores, perquè tant Jackie com jo venim del món de l'audiovisual i som una minoria dins de l'associació Dones en Art, no? I l'any passat tots els anys dedicaven pues, a la pintura, a l'escultura, al teatre, i l'any passat varen dir toca cinema i les coses em varen embolicar de tal manera que mira, Festival Internacional. I mira, una pregunteta per a tu, Giovanna. En el primer Dona i Cinema va ser tu la directora única com a tal del festival, però encara que Jackie va coordinar-lo i programar-lo. Com va sorgir aquesta unió per a fer la direcció en conjunció, les dos? Perquè crec que personalment, ara després t'ho dirà ella, igual pensa totalment diferent a mi, no? Entonces, clubs, no? Però en principi jo crec que se complementem perfectament. I l'any passat la veritat és que fem un poc de tots les dos i d'ahir, a part d'una amistat, jo crec que va sorgir una compenetració molt, molt, molt xula i vam decidir, però per què no fem una codirecció y espero que siga por molt de temps, ¿no? Sí, fue un desarrollo natural, yo creo. Y tenemos una especie de telepatía y la organización, cuando lo hacemos juntos, lo pasamos muy bien, pero todo sale muy fácil. Entonces, o sigui, se treballa bé amb Giovanna, sí, no? Sí, facilísimo. Y con Jackie también. I bé, per què el lema d'aquesta edició, Transfrontereres? Quin objectiu voleu aquest any? En Transfrontereres és del grup de Dones en Art, és a dir, es fa una assemblea i se planteja quin serà el tema, no? I, bueno, com que este any volíem aunar cinema, teatre, escultura i tal, que és una manera de transfronteritzar les arts, i, a més, volíem també fer una... com creuar totes les fronteres de tots els àmbits, art, personal, físic, és a dir, immigració, plantejaments tant feministes com de gènere, saps? Entonces vam pensar, quin és el nom que podria englobar tot això? Pues Transfrontereres. Yo creo que también vino un poco, creo que algunas de las socias nuevas de la asociación tienen ese punto de trabajos entre audiovisual y escultura, gente como Mercedes, que sabes que ofrecen eso, entonces fue un poco de inspiración en englobar el festival así este año. Sí, té raó, saps? Perquè, de fet, vam tindre una discussió sobre lo de que és una videoartista, saps? Brutal, i entonces va eixir això el tema, sí. I bé, quina creu que és la situació actual de la dona com a creadora? Està suficientment valorada? Bueno, jo crec que no. O sea, però no és simplement la dona creadora, és a dir, és la dona en tots els àmbits. Sempre diuen que hem avançat molt, que tal, que qual, però jo continuo veient les mateixes coses. És a dir, si tenen que tirar algú de la casa on està treballant, pues primer sempre serà la dona, possiblement, i si està embarassada, pues més encara, etc. I després n'hi ha una sèrie de dificultats en aquest moment, econòmiques, i per tant, els àmbits són els culturals, els que estan més afectats, i per tant, dins de lo cultural i dins de l'art, el que està més afectat és la dona. O sea, però...
Yo no he entendido todo lo que yo no hablo valenciano, yo no he entendido todo lo que ha dicho Giovanna, pero yo creo que del hecho de tener un festival así, de apoyando y el trabajo artístico de las mujeres, el hecho de existir quiere decir que tiene que existir. Y bueno, que todos los años, especialmente este año, había una polémica enorme en un festival como Cannes, por ejemplo, que no había una representación de una mujer directora, y porque eso, y vemos siempre las noticias y es que es por algo. Clar. I pel que havíeu estat dient, en quant a les subvencions i ajudes als festivals, de suficient res, no? Efectivament, però no sols a nosaltres, no? Sinó Clar. a tot arreu. I és molt complicat, és molt complicat. La cultura està cada vegada pitjor en aquest sentit. Sempre diuen que, clar, primer tenen que menjar i després és la cultura, però una cosa jo crec que va lligada a l'altra, és que no podem separar saps, alimentar l'ànima i alimentar l'estómac, tenen que anar juntes, no? I, bueno, les èpoques de crisi el primer que retallen és això. Quins col·laboradors teniu enguany? Pues això és el que m'agrada que ens digues aquesta pregunta, perquè últimament sempre diguem que no són en si les institucions, sinó jo crec que són les persones que estan darrere de les institucions que tenen la voluntat de fer alguna cosa i que a lo millor no tenen diners, però sí que tenen aquesta voluntat. I entonces en aquestes institucions que ens deixen llocs, que ens deixen espais, que ens donen el que siga, pues està l'Institut Valencià de Cinematografia, o sigui, l'IVAC, està l'ASGAE, per supòs, que sempre ens ha acollit, està nou, este any és nou, el Club Diario Levante. El Museo de Bellas Artes de Valencia también es una de las sedes este año, que es nuevo. No sé. Colaboradores como Observa Comunicaciones, tenemos Cúmulos, Emilio Oviedo, que nos hace todo la subida de los materiales para que viera el jurado. En todo, sabes que tenemos un jurado internacional y tenemos que hacerles llegar las obras para juzgarlas. Y como no tenemos dinero, pues es una manera perfecta. Sí, pues Cúmulos no ha seguido. Dilluns passat ja va començar el festival amb la mostra Cortos por la Igualdad de Paqui Méndez, que va rebre bastant assistència. Esteu satisfetes amb el començament? La veritat és que sí, i no solament per l'assistència, no solament per els Cortos por la Igualdad, sinó perquè jo crec que n'hi ha que fer sinergia. I entonces Paqui Méndez és una persona que havia estat treballant molt, també, o sigui, en el nostre camp, i jo estava molt contentíssima de que estiguem allí, saps? És a dir, anem juntant força i per això per a mi ja va ser un èxit, no? Sí, creo que fue una buena manera de empezar el festival también. Es un poco raro. Fue la única actividad que tuvimos esta semana. Ya empezamos el martes que viene, pero que nos ha dado muchos ánimos para el festival. Molt bé, molt bé. Arranqueu bé, de moment. I bé, quines són els pròxims actes? Quan acaba el festival? ¿Qué podríais destacar, sobre todo de toda la programación? Pues tenemos, lo que queda del festival es del 16 al 26, que sería el día de la clausura. No sé cómo lo hemos hecho, queríamos hacerlo más reducido que el año pasado, dadas las circunstancias, pero no ha sido el caso. Tenemos una serie de actividades paralelas, mesa de debates y muestras, que va a ser muy interesante. Un masterclass con Isabel de Ocampo, ese es el día 25 de octubre. Ella va a hablar un poco de su experiencia en la investigación y desarrollo de un largometraje que concretamente con Evelyn, pero el proceso en general, cómo funciona, que creo que va a ser muy enriquecedor. Sí, luego està, com sempre, pues, Francesc Fenollosa amb les classes de doblatge, que per cert s'ha acabat el cupo, avise des d'ací, o sea, que guai, la convocatòria ha sigut estupenda. Isabel do Campo està ahí, així que doneu-se pressa, perquè si no se quedareu sense la masterclass. Sí, ha habido mucho interés este año. I també tenia una taula redona que venen, passarem una pel·lícula que és Mercè Marçal, Ferida d'Arrel, que són 22 realitzadores que s'han juntat per a fer un llargmetratge, i vendrà el Fran Rovira i la Lídia Zimmerman, i estarem discutint sobre les associacions, els festivals, la lluita de la dona i tot allò, que també serà molt interessant.
Sí, el ciclo, bueno, queda todo, obviamente, la única actividad que hemos hecho es la de Cortos por la Igualdad, queda todo el ciclo. Hacemos tres pases con 3 películas diferentes, que tenemos Malva Loca de Amparo Ribelles, que este año es la madrina del festival, que creo que va a ser muy interesante. Ese día pasaremos el mini documental que hemos hecho, que habrá un coloquio con Jorge Castillejo y Fernando Franco. Fernando hace las presentaciones de todo el ciclo. Y hay algo que se nos está olvidando que a mí me gusta mucho, el café con directoras. Ah, sí. Això sona estupendo. Vea, estas horas también podían hacerse un café, ¿no? Exactament, Abans del sopar, exactament. per què no? Perquè, a més, o sea, estem un poc desbordades perquè de sobte, i ens alegra moltíssim, moltes de les directores han volgut vindre a estar en nosaltres, però no és que han volgut vindre des de Madrid o Barcelona o Sevilla o tal, no. Des de Suècia, con amor, des de Colòmbia, con amor, des d'Argentina, con amor, sense, pues allò, bueno, que nosotras vamos. Que venim a prendre un cafè. I això és molt Que xulo. passaven per així volen prendre un cafè amb vosaltres, Doncs, clar, bueno, pues havent tingut que fer saps, unes variacions xicotetes, per això és molt important que esteu tot el dia mirant la web per aquestes variacions, per a poder tindre un cafè amb directores. Sí. Web, Facebook, Twitter. Web, Facebook y Twitter, sí. La Café con Directoras se ha convertido en una copa con directoras. Será el jueves 25. Estamos todavía cerrando el local, pero estará allí cerquita al Las Gai. Y hay muchas directoras, no solo algunas de las valencianas, porque hay 5 valencianas que están en la selección este año, pues casi todas van a venir a la Café de Directoras, pero eso, que tenemos gente de otras partes que también van a estar. ¿Y la clausura del festival, de la sección oficial? Bueno, la clausura se presenta impressionant. Però no serà el dia 25, no? No, el Serà, 26. Abans, després, efectivament. Serà el dia 26. I, bueno, pues... els premis... Això serà interessant també. Anem a fer una col·laboració. La clausura no sols serà la clausura i l'entrega de premis del segon Festival Internacional Dona i Cinema, sinó serà també la clausura del 7è, amb escena i tot. I, per tant, tindrem un piano amb Belina, tindrem 2 cantants meravelloses, tindrem l'associació de dones africanes de Paterna, que faran unes coses que no vull dir res molt, que van fer també l'estatuet. Exactament, mira, gràcies, David, perquè... Ai, menos mal que tenim així. Sí, elles varen dissenyar, de fet, varen fer l'estatuet, és el premi que es dona a la millor pel·lícula que decidís el jurat. I quin és el lloc on va celebrar-se esta gala final? En Las Gae. Las Gae. En Las Gae. I, Onofred, podies passar. Doncs passarem a veure-vos, clar que sí. A més, n'hi haurà un bon vi i tal, sí. I bon sopar també, o...? No, ja no pleguem a tant. Saps? Perquè també el vi, pues, saps? Pues ha sigut una col·laboració. Molt bé. Doncs encara queden molts dies. Havien comentat adés que s'ha celebrat només una de les primeres activitats, la del passat dilluns, dia 8. Quina de totes les que formen esta programació, este calendari, recomanaríeu vosaltres? Quina destacaríeu? Ostres, ens fiques en un dilema, això no es fa. Sí. Vols dir que t'agraden totes? Clar que sí, és que les fem en tota la il·lusió i són molt xules. A lo millor... ¿Te refieres a la selección oficial o a todo? Bueno, a tota la programació que teniu... Sí, és complicat. Sí, es que... Es que es un ventall tan ampli d'activitats. Es que las hemos seleccionado con mucho cariño. Es que el nivel este año ha sido increíble. Fue un placer... Bueno, un placer y luego muy complicado hacer la selección. Bueno, i dona la sensació també que només porteu celebrant-lo 2 anys i que està ja totalment consolidat, perquè comentaves, Adés, que bueno, ja esteu rebent sol·licituds per a pròximes edicions. Sí, efectivament. De fet, n'hi ha gent que... Mira, i propostes, inclús, no? Per a l'any que ve podríem fer això i allò i allò. Veus? I mira, jo és que tinc un treball que si no passa res i tal, i qual, bueno, dius, bueno, me'l guarde, però tens que saber la sol·licitud de l'any. O sigui que sí. L'únic és que jo sí que, de veres, em donaria pressa en veure la web, en veure les activitats, perquè després una de les coses que pot passar és que de sobte n'hi ha molta gent i te ho pergues, no? Per exemple, pues, la masterclass de la Isabel do Campo, pues, ja que encara no està tancada, pues, que la gent vagi. És un event important. Un event. Però també, i les taules redones, però també lo de diguem-ne, el cicle de dones,
de cinema a través de la història dirigit per dones, perquè jo crec que sí que tenim que dependre de la nostra història i de com des de la República amb Rosario Pi, passem per la dictadura amb una Malva Loca, que per cert era de 1922, bueno, però en fi, això és molt interessant. Sí. Es dic així. I després apleguem a Evelyn amb Isabel d'Ocampo, saps? Entonces, bueno, pues tenim que dependre també, no simplement veure l'últim. Doncs l'única manera d'aprendre és apropant-se, no? Sí. Apropant-se a la gent que treballa dia a dia i fa tot aquest treball d'investigació. David, queda alguna cosa més que comentar? Cap. Ja no ho hem dit tot? Jackie, Giovanna, ho hem dit tot? Queda alguna cosa que voldríeu destacar abans d'acomiadar-vos? Bueno, tenemos un poco de una especie de preestreno. Sí. Sí, Clara Campoamor, La mujer olvidada, que es una película muy especial y que se pega perfectamente con el lema de Transfronterizas este año, de Laura Mañá. Lo tenemos antes de Televisión Española, entonces está muy bien. Es tenemos interesante, saltaron. Sí, que no ha salido de momento, que se estrena dentro de muy poco, pero nosotros tenemos el gusto de tenerlo aquí en nuestro festival primero. Ese es el miércoles 24. Doncs per a nosaltres ha sigut tot un luxe comptar amb la presència en este programa de les dos codirectores d'este festival, David Casas, el responsable, bueno, un dels membres de l'equip de premsa, que ha tingut l'amabilitat d'apropar-nos aquestes autoritats del cine així davant estos micròfons. Moltíssimes gràcies als tres. Gràcies a tu. Gràcies. I que siga tot un èxit, esta Gràcies, segona edició. gràcies. Adeu, bona nit. Strangers, loving strangers loving strangers, loving... I ja són les 8:25. Nosaltres anem a continuar i anem a traslladar ara els nostres micròfons a la capital de la Marina Baixa.